Bon dia a tots i totes. Com sempre, des de Podem volem posar paraules a tot el que està passant, perquè està passant massa, perquè això no és normal i perquè no ens acostumbrarem mai. Fa quasi 6 mesos d'aquell 29 d'octubre fatídic, que va partir en dos la nostra terra, i aquell dia ens va deixar 3 veritats doloroses. Una, que no podem permetre ni un metre més de ciment sobre el territori. 2, que l'emergència climàtica és real, és seriosa i és una qüestió de vida o mort. I 3, que tenim el govern més indecent de la història del País Valencià. Mentre la gent s'ofegava, Mazón estava menjant tranquil·lament. No va ser un error, no va ser negligència, va ser abandó, va ser criminal. Ni Mazón, ni la consellera Salomé Pradas, ni el director d'Emergències, ni ningú va moure un dit quan més falta feia. I abandó del govern s'hi va sumar la crueltat de les grans empreses, que van obligar a les treballadores a obrir botigues mentre fora plovia mort. Mercadona, Druni, Consum, cap d'elles va tindre la decència de tancar per a protegir a les seues treballadores. No va ser només una catàstrofe natural, va ser el resultat d'un model suïcida d'especulació, ciment, destrucció i menyspreu a la vida. Ara, algunes empreses diuen amb la boca petita que tancaran en pròximes alertes. Però el govern no. El govern segueix igual. Més retallades, més ciment, més impunitat. Per això el dia 29 de maig no és només una vaga. És una línia roja. És el dia en què diem prou. Prou de governs que ens abandonen quan més falta fan. Prou de retallades als nostres drets. Prou de regalar les nostres cases a fons voltor mentre les famílies no poden pagar un sostre. Per això, des de Podem, donem suport a la vaga del 29 de maig convocada per la societat civil organitzada. 228 persones van morir a la Dana i ningú, absolutament ningú, ha assumit responsabilitats. És insuportable. Això passa sí, però a Madrid el PSOE s'entrega encara més als poderosos, aprovant el major augment de la despesa militar de la història. 10.400 milions per a tancs, fusells i armes de guerra. Diners que podrien anar a sanitat, habitatge, educació o lluita contra el canvi climàtic. Però no, prefereixen engreixar la indústria d'armes, vendre armes a Israel i seguir agenollat davant els Estats Units. Des d'ací diem ben clar que no volem guerra, no volem submissió, volem pau, dignitat i futur. Mentrestant, el PP i Vox continuen la seva batalla d'odi. Volen esborrar de colp tots els drets LGTBI que tant ens han costat guanyar. Retallen pressupostos, censuren llibres, volen tornar a patologitzar a les persones trans. Això vol dir més violència, més por i més solitud. Però que ho tinguin clar, no ens ho permetrem. Som més fortes i defensarem cada dret. I mentre es lleven drets, ens lleven les cases. A la Torre, un dels barris més castigats per la Dana, 134 habitatges públics estan a punt d'acabar en mans d'un fons voltor. L'Ajuntament, amb una llei que vam aconseguir des de Podem per evitar-ho, ha decidit mirar cap a l'altre costat. Fins i tot han pactat amb Vox per a derogar-la. Perquè per a ells l'habitatge no és un dret, sinó que és un negoci. Fiquen pisos turístics, retallen habitatge públic i deixen en un calaix mig milió d'euros per a l'habitatge social. Això és governar contra la gent. I encara més, volen carregar-se l'horta valenciana. Canviar la llei de l'horta per a poder urbanitzar en terrenys protegits. Juan Roig, el senyor de Mercadona, portava anys comprant terres sabent que quan manaren els seus amics podria construir. I així ha sigut. I a més, eliminen el Consell de l'Horta perquè ningú puga oposar-se. Covards. Ni tan sols han permès el debat. Per això, des de Podem hem presentat un recurs d'inconstitucionalitat. No permetrem que construïsquen ni un metre més sobre la nostra terra. Estarem al costat de qui defensa el territori. I sabeu com és? Quan no poden guanyar a les urnes, la dreta i l'extrema dreta utilitzen la guerra bruta, la guerra judicial. Porten anys perseguint a Mònica Oltra i a tants altres amb denúncies falses, amb difamacions, amb una causa que ara mateix està caent a trossos perquè mai va tindre fonament. Per això nosaltres fem el que toca, estar al costat de la gent. Per això ampliem la nostra oficina antiburocràcia, per ajudar a fer tràmits, a superar l'escletxa digital i accedir a les ajudes. Perquè fer política també és això, estar al costat de la gent quan més falta fa. Seguim els dimarts i dijous de 5 a 8 a la nostra seu d'Avinguda Constitució 43, perquè davant la dreta que destrueix ens toca trepitjar el carrer, organitzar-nos, defensar la vida. És hora de fer-nos foltes, de treballar i de lluitar per un país valencià de la gent front a un model que només porta mort. Moltes gràcies.